Ross, ell, Joan Alós, Maria Beretta i Amanda Bernal, moltes gràcies. Heu aconseguit. Moltes gràcies per la, teva poesia, per la vostra veu, per la vostra dansa, per la vostra música. Heu aconseguit emocionar-nos a tots. Crec que no ha estat l'única. M'agrada una nova proposta també cultural per Valldoreix. Aquesta és una proposta cultural que, tal com has dit, doncs no ha començat avui, però no acaba avui, sinó que tindrà continuïtat a partir del mes d'octubre. I que estem molt contents que us incorporeu a la nostra activitat cultural. Penso que, a més, acompanyareu una persona que ha treballat durant molts anys i que és qui ens ha apropat al món de la poesia, que és el nostre estimat Eduard Araujo i tota la gent vivent de Tintagrana, amb la qual les sumes sempre són molt bones i jo crec que això fa créixer la cultura a Valldoreix, amb la qual hem estat tots doncs, molt agraïts i molt contents. Tot és silenci sense tu. Per què marxaràs? Per què aquesta aventura sense més fi que demostrar-la? Tan poc home ets que en necessites tantes? No és el que em penses, estimada. Només toca per tu la meva guitarra. Encara que no escolti algú altre. No estem sols, estimada. I de vegades passa que algú altre s'enamori de la meva guitarra. No fora la mateixa sense mi, la teva guitarra. Encara no has entès que sóc jo qui l'ha afinada. No era sinó un timbal que percudia en la vesprada. No et nego res, estimada. Sé que ets l'instrument que les meves mans toquen. Sé que ets l'ànima i el cos de les sis cordes. I toquen per tu. Però el so s'escampa, perdut. I no faig sinó cercar-los amb el perdut. No hi ha més notes en mi, sinó acords fets silenci. Desgarips amargs de plors amagats en l'aigua del mar. El vaixell s'enfonsa. No, escolta'm, escolta! Tu i jo sols només, Carla, com la primera vegada, envoltats de gent, perduts de tot, sobrats de tot el que no fos de la nostra mirada. Blanc, vermell i blau, pura negró en la teva mirada. On són els teus ulls perduts de la mirada? On les teves mans expertes que arrencaven vermells amb esgaltes enceses? Blanc, vermell i blau, tres cordes per la guitarra, perquè retornin verds, taronges i grocs, tots els colors de l'albada, mentre les meves mans s'afanyen per afinar la guitarra. On els teus ulls amorosits, que feien de blaus miralls? Els meus ulls veuen molt, veuen món, tot el que els agrada, però només per tu, tan sols per tocar-la, es reserven la mirada. On el teu amor, blanc sobre blanc, per ser escriptor...